Coco, coco. La gallineta rosa canta i balla. Coco, coco, coco. La gallineta rosa ara viu feliç i contenta. Pobreta, ja s'ho mereix. Especialment després de l'ensurt que va tenir fa uns dies. Però noi, una mica més i no ho explica. La gallineta rosa és una gallina xica, tica, cama curta i ballarica. Viu en una granja dels afores de la ciutat i es passa tot el sant dia picotejant el terra i cantant co-co-co-co-co. La gallineta rosa té un plomatge que és l'enveja de totes les gallines i té una cresta i unes galtes d'allò més vermelles i uns ulls rodons com a plats, amb els quals localitza els cucs d'una hora lluny i unes ales molt grosses, amb les quals no s'aixeca un pam de terra. Però un dia, mentre estava concentradíssima buscant granets de blat de moro, la gallineta rosa no es va adonar que pels voltants de la granja hi vagava el llop ferotge, el terror de les gallines. Quina gana que tinc! Mira quina hora és i encara estic en dejú. Es deia el llop obrint la boca i fent queixalades a l'aire. A veure si en aquesta granja puc caçar una bona gallina que m'ompli el forat que tinc a la panxa. El llop ferotge estava decidit a menjar-se una gallina. I aquest és l'ensurt que va tenir... la gallineta rosa. El llop ferotge va entrar a la granja sense fer soroll, caminant de puntetes fins a amagar-se darrere d'un arbre. Ensumo carn fresca, va dir el llop des del seu amagatall. De sobte, el llop va descobrir la gallineta rosa, que passejava tranquil·lament, co-co-co-co-co, sense advertir el perill que l'amenaçava. Guaita, quina gallina més rossa i més maca! Ha de ser boníssima amb sant feina, pensava el llop, mentre esperava el millor moment per sorprendre la gallina. Però vet aquí que... pit, pit! Una merla tafanera contemplava l'escena des de les branques més altes de l'arbre. I conscient del risc que corria la pobra gallineta rosa, la merla va decidir ajudar-la a escapar del perill. Caram! Potser feia tard la merla. Perquè el llop ferotge va agafar la gallineta rosa pel coll i... catacrac! La gallina ja era dins del sac. I per evitar que es pogués escapar, el llop va lligar el sac ben lligat amb un nus doble i un llaç. Pit, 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 pit. He de salvar la gallineta rosa o la pobreta acabarà la panxa del llop, va exclamar la merla tota esverada. Tinc una idea. La merla va baixar de l'arbre, es va situar a una distància prudencial del llop, no fos cas que l'enxampés, i aleshores va començar la pantomima fent veure que no podia volar perquè tenia una ala trencada. Mira que n'és de comedianta aquesta merla! L'engany va funcionar i la fera va caure a la trampa de quatre grapes. Mentrestant, la gallineta rosa va sortir del sac, co-coc, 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 i ben de pressa va posar un bon roc en el seu lloc. La gallineta rosa va lligar el sac de nou amb la intenció de deixar-ho tot igual i, girant cua, se'n va anar xinuxant-ho cap al seu estimat galliner. Quan la merla va veure que la seva amiga, la gallina, ja era lliure, va fer un saltironet, pit-pit, i es va posar a volar, tot burlant-se del llop. Maleïda merla, va rondint el llop molt empipat. M'has fet perdre el temps. Vola, vola, que ja t'agafaré. Resignat, el llop va fer mitja volta, es va carregar el sac a l'esquena i va fer via cap al seu cau, disposat a menjar-se la gallina. Si vull cuinar la gallina, necessitaré una mica de llenya per fer un bon foc, va pensar el llop en veu alta.
El llop va recollir unes quantes branques seques i les va anar posant en cercle. Després, el llop hi va posar la seva cassola preferida. I tot seguit, va encendre el foc perquè la cosa anés fent xup-xup. Quina oloreta que fa! Es rellepava el llop. Potser ha arribat el moment de llançar la gallina a la perola. Poc es podia imaginar el llop que dins del sac no hi havia res per menjar. Perquè quan el llop va abocar el sac a la cassola, catacrac! No en va sortir la gallineta rossa, sinó un pedrot que, patatxaf, ho va esquitxar tot. La gran esquitxada va agafar el llop per sorpresa. No s'ho esperava pas, això. I com que l'aigua bullia, va quedar tot escaldat i més vermell que un pebrot escalivat. Ai, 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 com pica! Cridava el llop. Algú té crema per curar-me les cremades? I així va ser, com aquella merla comedianta i tafanera va salvar la gallineta rossa d'acabar amb sa feina a la panxa del llop. Pit, pit!